Ja fa 8 anys que hi he començat la meva carrera política i durant aquests 8 anys no hi ha hagut grans canvis a Morella. Morella necessita un canvi, ja que durant els 20 anys que porta governant el Partit Socialista no s'ha avançat en els grans projectes que tenia preparats. Tots els sabem, Parador i Carretera Nacional. Per això us demano, morellans, que reflexioneu tots per aconseguir aquest canvi que tanta falta li fa a la nostra ciutat. Estic en aquest equip perquè crec en el projecte i en el futur que Guillermo i aquesta candidatura tenim preparat per Morella. Perquè Guillermo està plenament preparat per ser alcalde de Morella i donar-li l'impuls que Morella necessita. També estic perquè no vull més endeutament a l'Ajuntament. No vull veure tancar més anys en números negatius. Vull que els comptes siguin transparents, que se pagui els proveïdors en un curt plaç. Vull treballar per a que se faci el Parador, la Carretera Nacional, un projecte cultural per al Colomer Zurita, que s'obrisca l'hotel de la fàbrica Giner i que s'obrisca molt pront el Cardenal Ram, que se farà. Tenim que tindre en compte que som el partit que té i tindrà l'apoyo de les institucions, de la Diputació i de la Generalitat, i suposem que molt pront també el del Govern d'Espanya. Durant aquests 4 anys, Diputació i Generalitat han invertit en la construcció del centre de dia i en gran part dels carrers que s'han arreglat a aquest poble. També estic així perquè un membre molt important de la meva família, mon pare, me va ensenyar a fer una política tranquil·la, una política constructiva, una política sense tindre que increpar a ningú per aconseguir grans projectes per Morella. Però sobretot me va ensenyar a treballar i a viure per a Morella. I perquè aquest partit i aquesta candidatura tots volem avanços per a Morella i sobretot perquè li fan molta falta, us demano a tots els que esteu ací i a tots aquells que estimeu Morella que creem una mobilització per al canvi. I sobretot moltes gràcies a tots per vindre, per apoyar-nos. I en especial vull donar les gràcies a la meva família i al meu home que tantes hores cuiden dels meus fills mentre jo treballo per Morella. Li passo la paraula a l'estimat company José Agustín Lamela.